la localitat de Carlet, un grup de mares molt inquietes s'ha posat d'acord per a celebrar una vegada al mes un contacontes per als més menuts del poble. Una iniciativa que naix davant la carència d'activitats i que busca no sols passar una bona estona a la biblioteca, sinó també introduir els xiquets i les xiquetes en el món de la lectura d'una manera interactiva, fent-los partíceps del contacontes i amb una manualitat final. Tenim que fer-ho d'una forma més dinàmica, divertida, clavar-los en aquest món d'aventures que són les històries de llibres infantils. La idea és que al final no només vinguin com a espectadors, no? Que els propis xiquets al final tinguin un element engrescador quan arriben a casa per poder traspassar, no? Aquest conte que han vingut a escoltar i que siguin ells els que arriben a contar-lo a casa, no? I que puguin contar-lo al iaio, al tio, que sempre sigui una manualitat senzilla, però que els evoque a ser els protagonistes després de la història que han escoltat. Tenim xiquets molt menuts, no? I la idea és això, captar-los, intentar també incloure que no només sigui escoltar, que participen, que siguin, pues, intentar enganxar-los i que tinguin moltes ganes de vindre al nostre club. El Club de Peque Lectors està organitzat per un grup de mares, anomenat Mamis Inquietes, que amb la col·laboració de l'Ajuntament de Carlet i la Fundació Caixa Carlet es converteixen durant un dia al mes en les portaveus i narradores dels contes infantils més enriquidors i divertits. Som mares treballadores en època de criança de peques molt menuts, per tant intentem organitzar-nos de forma que cada vegada som unes quantes les que estem preparant el conte, altres descansem per a poder anar rodant i intentar, i és el nostre repte, que hi hagi Club de Peque Lectors per a rato, que els peques puguen gaudir-ho, i per ara ho estem aconseguint, aixina que... El contacontes ha tingut una gran acollida a Carlet i cada vegada són més els participants que donen suport a esta iniciativa que fa de la lectura l'activitat favorita dels més menuts. Els primers contes va ser amb una inscripció telefònica i vulguis que no, pues bueno, des de la biblioteca anàvem un poquet col·lapsats perquè no trucaven molt i la idea era intentar facilitar, no, que la dinàmica cada volta siga més senzilla de portar entre tots, no? I des de fa una setmana han pogut fer també el tema de lo que és la reserva de plaça online. I l'objectiu no és més que cada vegada que venen els xiquets al Club de Peque Lectors puguen, els agrada el conte que estem contant, o vagin a les estanteries de la biblioteca i agafin el que li agraden, se puguen fulletjar, se'l puguen aportar a casa, un poquet és el que voldrien que feren. Una vesprada en la que els xiquets i les xiquetes es submergeixen en mons de fantasia i aventures a través de les pàgines dels llibres.